Jo he dit la natura perfecta de l'home primitiu, el retrat ideal de l'home absolut, Monkey Man, Monkey Man, l'exterminador, el visionari, per ell és igual ballar damunt la taula com cridar a Déu i començar a parlar-li, el turment, la bellesa, la tempesta, per ell l'ordinador és la porta que el transporta del tedi i el deliri, dolç aparell de l'aigomoll de les rates. El llop ha pactat amb els porcs, ja ha decidit que en matarà un cada setmana, un només, i aquest és el pacte. No vull escoltar res més. S'ha acabat per sempre. No parlarem amb els àngels, no parlarem amb les estrelles, no parlarem amb ningú. Inútils el llenguatge i les cançons i la coca cuinada per la femella i Monkey Man flipant, cridant, euforitzant la tenebra. Monkey Man, Monkey Man. Jo només et dic, viatger sense descans, que mai no tanquis la porta del bany. Mai no saps qui et pot cercar darrere del teu primer rastre sagrat. Monkey Man, Monkey Man, Monkey Man.